La Comissió d'Economia Territorial i Urbana, juntament amb el grup de retail del Col·legi d'Economistes de Catalunya, hem organitzat la sessió que porta per títol Nous instruments de gestió per als reptes de les ciutats del segle XXI. La nova agenda urbana signada per tots els estats membres de les Nacions Unides situa les ciutats com les principals protagonistes del segle XXI. La sessió abordarà dos temes concrets. D'una banda, el senyor Javier Burón, gerent d'habitatge de l'Ajuntament de Barcelona, abordarà el nou operador metropolità públic-privat per a la provisió de lloguer assequible. I d'altra banda, la senyora Montse Vilalta, directora general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, abordarà els business improvement districts com a model organitzatiu i alternatiu de finançament per a la renovació dels entorns d'activitat econòmica de les ciutats. Us hi esperem.